En el darrer ple de l'Ajuntament de Cardedeu es va votar per unanimitat autoinculpar-se per la celebració del 9-N. Des de la CUP al PSC, passant per CiU, ERC, Iniciativa i Gent pel Canvi, els 15 regidors presents al consistori van decidir solidaritzar-se amb els encausats aprovant una moció autoinculpatòria. Una moció que l'hem aprovat tots els grups presents al ple, el PP no hi era, per temes personals s'han absentat, i l'hem aprovat amb la voluntat de donar suport a tot el procés del 9-N, a totes les actuacions que hi ha hagut des de Fiscalia, per un fet fonamental. El poder legislatiu i el poder executiu no poden anar mai barrejats. En un moment que es barregen, els estem pervertint. Des del públic, es va recolzar aquesta acció solidària amb els membres del govern de la Generalitat que han estat encausats i es va aplaudir efusivament un cop aprovada la moció. Ara és quan toca dir un visca...